La princesa encantada de Xàtiva. Fa molts i molts anys, en el castell de Xàtiva, vivia un rei que tenia una filla molt bonica i bondadosa. Era una princesa estimada per tots, però un dia una bruixa malvada li va llançar un encanteri que la va condemnar a viure per sempre tancada dins del castell. Des d'aquest moment, només podia eixir una nit a l'any, la nit de Sant Joan, quan les energies màgiques estaven més fortes. La llegenda diu que la princesa espera que algú trenqui el seu encanteri, però no és tan fàcil. La persona que vulgui alliberar-la ha de demostrar que té un cor valent i pur, i que no busca la riquesa ni la glòria, sinó ajudar-la de veritat. Un dia, un jove cavaller va escoltar la història i va decidir que ell trencaria l'encanteri. Quan va arribar la nit de Sant Joan, va pujar fins al castell i va veure com la princesa apareixia vestida amb un vestit blanc i brillant com la lluna. Ella li va dir amb veu suau: «Si vols alliberar-me, hauràs de passar una prova molt difícil. No t'espantes, no dubtes i, sobretot, no tingues por». El cavaller, decidit, va acceptar el repte. De sobte, tot va començar a tremolar i es va obrir una porta secreta en una de les parets del castell. De dins van eixir serps, ombres i veus misterioses que intentaven espantar-lo, però ell, recordant les paraules de la princesa, es va mantindre ferm i no va fugir. Quan tot va acabar, la princesa va somriure i li va dir: «Has demostrat que el teu cor és valent i pur, però encara queda una última prova». Darrere de la porta secreta hi havia una sala plena de tresors, or, joies i pedres precioses. La princesa li va advertir: «Pots quedar-te tot l'or si vols, però si el toques i l'encanteri no es trencarà mai». El cavaller va pensar en la seva decisió. La riquesa era temptadora, però ell havia vingut per ajudar la princesa, no per fer-se ric. Així que, sense tocar res, va agafar la mà de la princesa i va dir-li que l'ajudaria a eixir. En aquell instant el castell va tremolar una altra vegada i una llum màgica ho va il·luminar tot. La bruixa va aparèixer furiosa, però l'encanteri es va desfer i la princesa per fi va quedar alliberada per sempre. Conta la llegenda que la princesa i el cavaller van desaparèixer entre la boira del castell i mai més es va saber d'ells. Alguns diuen que van viure feliços en un altre regne, mentre que els altres creuen que la princesa encara espera cada nit de Sant Joan que algú la vinga a salvar. Moltes persones visiten el castell de Xàtiva a la nit de Sant Joan per veure si aconsegueixen veure la llum màgica de la princesa encantada. Qui sap si algun dia algú aconseguirà trencar l'encanteri.